dia, famílies! Nins i nines, vos ha agradat aquest joc de pistes? Heu descobert qui era el personatge que s'hi amagava? Sí? La Blancaneu, molt bé! Pot ser, algunes d'aquestes pistes vos han semblat estranyes i no sabeu bé per què són aquí, però jo vos ho explicaré. Mireu, el conte de la Blancaneu és un conte molt antic. Hi ha moltes versions fetes d'aquest conte i la versió que més coneixem és la de Walt Disney. Però Walt Disney no va contar el conte així com era realment. Ell va llevar coses i va posar-ne de noves. Perquè mireu, el conte de la Blancaneu és tan antic que quan va començar a contar-se ni tan sols estava escrit. No, era un conte que viatjava de boca a orella. Hi havia persones que el sabien i el contaven, d'altres l'escoltaven, l'aprenien i el tornaven a contar. I així, de boca a orella, de boca a orella, de boca a orella, aquest conte va viatjar al llarg del temps, molt de segles, fins que un dia dos germans alemanys que es deien Jacob i Wilhelm Grimm, els germans Grimm, no sé si els coneixeu, i aquests dos germans van decidir escriure tots aquells contes que anaven de boca a orella per tenir-ne constància. I així com van escriure la Blancaneu, entre d'altres. I aquesta, la versió del germà Grimm, és la més fidel a l'original. I aquesta és la versió que nosaltres vos proposam. Per si de cas no la coneixeu, no està malament conèixer-la. D'aquí que algunes d'aquestes pistes que potser no sabíeu ben bé per què són aquí, i ara amb el conte ho sabreu superbé. Que esteu preparats i preparades? Sí? I que entri el conte! Vet aquí una vegada una reina que cosia a la vora d'una finestra que tenia el marc de fusta de banús. Era hivern, feia fred i la neu queia. I la reina estava embadalida mirant aquella neu i aquell paisatge nevat quan es va punxar amb l'agulla amb la que cosia. I 3 gotetes de la seva sang caigueren en terra. En veure com eren de bonic aquests 3 colors, la reina pensà com li agradaria tenir un infant amb la pell blanca com la neu, de color vermell com la sang i negre com la fusta de banús d'aquella finestra. I heu de pensar i creure i pensar que aquella reina en poc temps infantà una nena amb la pell blanca com la neu, les galtes vermelles com la sang i el cabell negre com el banús. I per nom li posaren Blancaneu. Però en néixer la nena va morir la reina. Van passar uns anys i el rei es tornà a casar amb una dona molt vella, però també molt altiva i orgullosa. Pensava, i estava en lo cert, que era la dona més vella de tot el país i com que li agradava molt sentir-ho, cada matí li demanava el seu mirall meravellós. Mirallet de la paret, mirallet pel teu encís, digues, qui és la més vella del país? Tu, reina, ets la més vella! Això contestava el mirall. I com que sabia que el seu mirall sempre deia la veritat, es quedava ben contenta aquesta reina. Però va passar que la Blancaneu anava creixent. I així com creixia, més vella tornava. Fins que va arribar un moment, quan tenia 7 anys, que superava en bellesa a la reina mateixa. Aleshores, quan un matí la reina demanà al seu mirall: mirallet de la paret, mirallet pel teu encís, digues, qui és la més bella del país? El mirall li respongué: tu, reina, ets molt bonica, però la Blancaneu et guanya d'una mica. En sentir aquelles paraules, la reina va tornar vermella de ràbia, groga d'ira, verda d'enveja i negra d'odi.
Ja no podia mirar la Blancaneu, que no se li girés el cor de tanta ràbia que li tenia. Mireu, l'odi i l'enveja arrelaren tan fort en el seu cor que ja no va trobar repòs ni descans, ni de dia ni de nit. I va ser així que vam anar a cridar a un caçador i li digué: «Te duràs la Blancaneu al bosc i allà la mataràs, i per prova em duràs el seu cor». L'endemà al matí, el caçador va conduir la Blancaneu fins al bosc i quan eren al bell mig va treure el seu ganivet disposat a matar-la tal i com havia dit la madrastra. Però la Blancaneu començà a plorar i li digué que per favor que no la matés, que ella quedaria al bosc, no tornaria mai al castell i ningú no sabria que no l'havia matada. I el caçador, com que no volia matar a Blancaneu, accedia a la seva proposta. La va deixar lliure, pensant que les bèsties salvatges del bosc se la menjarien tot d'una. En aquell moment va passar per allà un porc senglar. El caçador el va matar, el va treure el cop i aquest va ser el cop que li va dur a la reina. La reina, tot pensant que era el cop de la Blancaneu, va manar que el cuinessin i se'l va menjar amb alls fregits. Estava ben contenta perquè pensava que la Blancaneu, a la fi, era morta. Però vosaltres ja sabeu que la Blancaneu no era morta. No, era al bell mig del bosc. Estava espantada i no sabia què fer, estava tota sola. I aleshores va començar a córrer, i va córrer, i va córrer, i va córrer, i els animals salvatges es creuaven en el seu camí, però no li feien cap mal. I ja cap al tard va veure una cabana petita, amb la porta oberta, i com que la Blancaneu estava tan cansada, però podeu imaginar, va guaitar a veure què hi havia. Va veure que tot estava net i polit, i va veure una taula parada amb unes estovalles i amb 7 plats coberts, gots d'aigua, un gerro amb aigua freda. Quina gana que tenia! La Blancaneu va començar a menjar un poquet de cada plat per no menjar-se tot d'un, i va menjar un poquet de llegums d'aquí, un poquet d'arròs d'allà, de brècol, de pastanaga, així fins que ja no va tenir gana. Després va beure un glopet d'aigua de cada tassó. I com que estava tan cansada i va veure que a la cabana hi havia 7 gitets amb llençols blancs, els va provar i es va estirar en ells, però tots els quedaven una massa un poquet estrets, una mica petits, perquè en aquella cabana tot era petit. Però de tan cansada que estava la Blancaneu, al 7è gitet es va quedar ben adormida. I ja era negra nit que els propietaris de la cabana tornaren. Eren els 7 nans que feien feina a les muntanyes, a les mines d'or. Arribaven amb els seus fanalets i tot d'una veieren que algú havia entrat a la seva cabana. Un va fer notar que li faltava el brècol del seu plat, l'altre que si la pastanaga, l'altre que algú havia begut del tassó que tenia, i tots estaven d'acord que també els hi faltava aigua. A més, els llits estaven mig desfets, però la sorpresa major va arribar quan el 7è nan digué que a sobre, en el seu llit, encara hi havia algú. Ja podeu pensar, els caps de tots els nanets tombaren cap allà, i és vera, allà hi havia una nena molt bonica, la més bonica que havíem vist mai més. Semblava tan cansada que els nans la deixaren dormir. I l'endemà al matí, quan la Blancaneu va obrir els ulls, va veure 7 capets de nans que la miraven i es va regirar tota, però ells la van tranquil·litzar tot d'una. Li demanaren qui era i què hi feia allà a la seva cabana, i la Blancaneu els hi contà la seva història, sobretot la part de la madrastra i el caçador. Els nanets convingueren
que havia de quedar a casa seva, si ella volia, esclar. Ells se n'anirien a fer feina i ella podria tenir cura de la casa. I la Blancaneu acceptà molt gustosa i ella s'hi quedà. Entretant, la madrastra va tornar a demanar al seu mirall meravellós: Mirallet de la paret, mirallet pel teu encís, digues qui és la més bella del país. I el mirall respongué: Tu, reina, ets molt bonica, però la Blancaneu a la casa dels nanets et guanya d'una mica. I com que la madrastra sabia que el seu mirall sempre deia la veritat, va saber que la Blancaneu era allà, a la casa dels nanets, al bosc, i va pensar un pla per matar-la. L'endemà al matí, ben prest, els nanets sortiren a fer feina i la Blancaneu quedà tota sola. Mireu, la madrastra de la Blancaneu s'acostà a la cabana disfressada de venedora i va començar a cridar: Bella mercaderia! Venc bella mercaderia! Qui em compra aquesta bella mercaderia? Ten cordons i mocadors de tots els colors. I la Blancaneu, tota encuriosida, va sortir i va mirar què era el que venia aquella dona. La dona li va dir que tenia un cordó que aniria molt bé amb el seu vestit i li va demanar si li deixaven provar-se'l. La Blancaneu, que no tenia malícia, li va dir que sí. I va ser així que la madrastra va posar el cordó al voltant del pit de la Blancaneu i el va fermar tan fort, tan fort, tan fort, tan fort, que la Blancaneu caigué en terra sense esmar. Quan arribaren els nanets, allà la veieren. L'aixecaren i tot d'una veieren que tenia una corda fermada al pit. La hi tallaren i a poc la Blancaneu es va recuperar. Van arribar a la conclusió que aquella venedora en realitat era la madrastra que volia matar la Blancaneu i li digueren a aquesta que no havia d'obrir a ningú. L'endemà al matí, un altre pic, els nanets sortiren a fer feina i la Blancaneu tornà a quedar tota sola. La reina va tornar a demanar al seu mirall meravellós: Mirallet de la paret, mirallet pel teu encís, digues qui és la més bella del país? Tu, reina, ets molt bonica, però la Blancaneu a la casa dels nanets et guanya d'una mica. És a dir que no era morta. La reina va començar a pensar un altre pla per matar-la. Amb aquesta es va agafar una pinta i la va emmetzinar. I se n'anà cap a la casa dels nanets. En arribar, va cridar: Tenc aquesta pinta ben mudada per deixar-te pentinada. La Blancaneu sabia que no podia sortir de casa, però va pensar que per guaitar per sa finestra no passaria res, i així ho va fer. La vella li digué: Deixa'm, nena, que et pentini amb aquesta pinta, ja veuràs que va de bé. I la Blancaneu va pensar que no passaria res perquè aquella dona tan vella la pentinés. Aleshores la reina malvada va clavar la pinta al cap de la Blancaneu i l'enfonsà tant i tant i tant i tant i tant que la Blancaneu va caure en terra com morta. I a la nit, quan tornaren els nanets, què va passar? Que trobaren allà la Blancaneu en terra. La van aixecar i van veure la pinta que tenia clavada al cap. La hi tragueren i la Blancaneu recuperà l'alè. Van pensar un altre pic, que aquest havia estat un altre pic, la reina malvada que volia matar la Blancaneu, i li digueren que per favor no obrís a ningú. I l'endemà al matí, quan tornaren a fer feina, la reina tornà a demanar al seu mirall: Mirallet de la paret, mirallet pel teu encís, digues, qui és la més bella del país? I el mirallet respongué: Tu, reina, ets molt bonica, però la Blancaneu a la casa dels nanets et guanya d'una mica.
No s'ho podia creure, no havia funcionat el seu pla. Aleshores va començar a pensar en un altre pla. I aquest sí que pensava que seria el definitiu. Va agafar una poma que tenia una part vermella i una part blanca, i va posar un verí molt perillós a la part vermella. Amb aquestes se n'anà cap a la casa dels nanets. «Qui vol una poma?» va dir la reina disfressada d'abella. La Blancaneu sabia que no podia obrir a ningú i va dir: No vull res. Tenc aquestes pomes que estan molt bones. No, que no vull comprar res, he dit. Ai, però jo no te la venc, va dir la reina. Jo te la vull regalar. No puc, de veres que no puc. I com és que no? Si està ben bona, mira. La reina xapà la poma a la meitat i es va menjar la part blanca, que no estava enverinada. La Blancaneu va veure això i quan l'abella li va acostar la part vermella de la poma, ai, tenia tanta salivera, aquella poma tan sucosa, ai, semblava tan bona que la Blancaneu va agafar-la i la va menjar. I així que va fer el primer most, va caure en terra, morta. Quan els nanets tornaren aquella nit, veieren per tercer cop a la Blancaneu en terra. I per molt que l'aixecaren, no van veure res clavat al seu cos. Per tant, no van poder reviure-la. Els hi feia tanta llàstima que no volien enterrar-la, perquè volien tenir-la a prop amb ells i tenir-ne el seu record. Per tant, li van posar dins un taüt de vidre i el van pujar a la muntanya. I allà s'hi estava cada dia un nenet muntant guàrdia amb la Blancaneu, tenint cura del taüt i d'ella. Entretant, la reina malvada tornava a demanar el seu mirall meravellós. Mirallet de la paret, mirallet pel teu encís, digués, qui és la més bella del país? I el mirall contestava: Tu, reina, ets la més bella, tu. I quedava ben contenta perquè a la fi s'havia desfet de la Blancaneu. Mireu, van passar els anys i el més curiós és que la Blancaneu sempre semblava com si s'acabés de dormir. Estava ben igual. La seva pell encara era blanca com la neu, les seves galtes continuaven vermelles com la sang i el seu cabell negre com la fusta de banús. I va passar que un dia va travessar aquell bosc un príncep. En arribar a la muntanya i veure la Blancaneu, va quedar trasbalsat i va saber que ja no trobaria repòs si no era al costat d'aquella dona. Els hi va demanar als nanets que li venessin per favor el taüt, però els nanets li van dir que no estava a la venda, no, i li contaren tota la història de la Blancaneu. En sentir-la, ell va saber que més encara volia estar amb aquella dona i els demanà, els pregà per favor si podia dur-se el taüt al seu castell. Els nanets s'apiadaren d'ell i van concedir-li aquest desig. I heu de pensar i creure i pensar que quan els criats del príncep carregaren el taüt amb la Blancaneu, un d'ells ensopegà amb una pedra i amb el sotrec generat per això va sortir del cos de la Blancaneu el tros de poma que tenia a la gargamella. I va ser així que la Blancaneu va obrir els ulls i en veure allà on estava i veure el príncep li va demanar què passava. El príncep li contà tot i li demanà si volia acompanyar-la al seu castell. I la Blancaneu va acceptar. Al poc de temps es van celebrar les noces. Estava tot preparat i havien convidat a tots els reis i totes les reines dels països dels voltants. I mireu, estava també convidada la madrastra de la Blancaneu. Aquella madrastra va demanar aquell dia, just abans d'anar al casament,
al seu mirall meravellós. Mirallet de la paret, mirallet pel teu encís, digues qui és la més bella del país? I el mirall, aleshores, li contestà: Tu, reina, ets molt bonica, però la nova princesa et guanya d'una mica. La ràbia que li va recórrer el cos a aquesta dona en aquell moment no vos la podeu imaginar. Qui seria aquesta dona? En un principi no volia anar al casament, però ara que sabia això, ja frissava i se n'anà cap allà. Blanca va quedar en veure que aquella nova princesa no era una altra que la Blancaneu. I tot i que volia fugir, estava tan aturada que no podia ni moure-se com glaçada. Tenien preparades per a ella unes sabates de ferro i les hi posaren i li feren ballar damunt del foc fins que va caure morta. I diuen i conten que la Blancaneu i el príncep van viure molt d'anys molt feliços. I conte contat, conte acabat. Esperam que vos hagi agradat. I què? Vos ha agradat aquesta versió dels germans Grimm, que és una de les versions més fidels a l'original? Sí? Heu trobat diferències amb la versió que vosaltres coneixíeu? Vos ha sorprès alguna cosa que no esperàveu? Mireu, si voleu, podeu deixar-nos els vostres comentaris, els podeu enviar per correu electrònic o els podeu deixar al Facebook, als vostres pares, és clar, i nosaltres després ho publicarem i mirarem a veure què heu trobat d'aquest conte, val? Esperam que aviat tot torni a la normalitat i poder veure-vos a la biblioteca, que ja vos enyoram. Esperam que estigueu bé. Adeu, fins una altra!